I avui a baixa coneixeran ja el seu rival. En aquest play-off d'ascens, el Poblense ja va caure eliminat dissabte. Ahir, el Formentera va seguir el mateix camí. Els pitius els digitaven al camp de Lealtat amb l'avantatge de l'1-0 del partit d'anada, però els asturians van ser superiors i van remuntar. Els 4 minuts ja havien igualat l'eliminatòria. Els illencs van encaixar 2 gols més, al minut 30 i 55, que els deixen fora de la lluita per l'ascens a la segona B. La verdad que orgullosos, estamos dolidos evidentemente porque teníamos mucha confianza en poder seguir, pero bueno, ya creo que tendremos que pasar el trago hoy o mañana o lo que dure y centrarnos en la temporada que viene.